Ara anem a fer el de 30. El de 30, atentos perquè està ahí dalt. I ara ha canviat un poc la cosa. La hipotenusa és sempre el costat llarg, però atentos. Si este és l'angle, este sempre és la hipotenusa, però ara els catets que estan així i així, este és el que està al costat de 30. És el costat contigu de 30. I de 30 el que està enfront és l'1. Este és l'oposat, catet oposat, de 30. D'acord? Bueno, doncs igual que abans, anem a calcular sinus, cosinus i tangent de 30. Tangent de 30, catet oposat, 1 partit catet contigu, arrel de 3. Vale, comproveu-lo en la calculadora. Què passa quan ho feu en la calculadora? Bueno, si el feu en la calculadora resulta que t'haurà eixit arrel de 3 partit per 3. I això és el mateix? Clar que sí. Vosaltres heu donat els nombres irracionals, les arrels en el primer tema del curs. Recordeu que el que fa la calculadora és racionalitzar el denominador, que és multiplicar numerador i denominador per esta arrel, de manera que quan tu multipliques en línia 1 per arrel de 3 i arrel de 3 per arrel de 3, arrel de 3 al quadrat, per tant, arrel de 3 partit per 3. Per tant, és correcte el resultat de la calculadora? Sí. I el nostre? Sí, però hem de racionalitzar i sempre col·locar l'expressió racionalitzada. Per tant, ficarem arrel de 3 partit per 3. Anem a veure sinus i cosinus. Sinus de 30. Catet oposat partit hipotenusa. Catet oposat partit hipotenusa. Correcte? I cosinus de 30. Catet contigu partit hipotenusa. Catet contigu partit hipotenusa. D'acord? Bueno, doncs ahí teniu els 3 resultats que podeu comprovar en la calculadora. Bé, amb aquests triangles, per tant, podeu omplir esta taula que era l'activitat 3. Havien calculat sinus, cosinus i tangent en este triangle i havien trobat que la tangent de 60 era arrel de 3 partit per 1, és a dir, arrel de 3. Que el cosinus és el catet contigu partit la hipotenusa. El cosinus de 60 era un mig. Un mig. I el sinus de 60 és el catet oposat partit hipotenusa, arrel de 3 partit per 2. Vaig a ficar-ho un poquet millor, un mig. Vale. Quan he fet el mateix en l'angle 30, resulta que m'ha eixit el sinus un mig, el cosinus arrel de 3 partit per 2 i la tangent 1 partit arrel de 3 que de manera racionalitzada era arrel de 3 partit per 3. D'acord? Vale. En el mig heu de ficar sinus, cosinus i tangent amb aquest triangle que el teniu totalment desenvolupat en els apunts. Per tant, ja podeu ficar-lo directament. La tangent de 45, que es veu clarament que és la divisió de catet oposat entre catet contigu, és 1 entre 1 és 1, i el sinus és el catet oposat partit hipotenusa, 1 partit arrel de 2, que racionalitzat donava arrel de 2 partit per 2. Vale. I les conclusions que havíeu de trobar mirant la taula, que era l'última línia, que també la teniu desenvolupada en el dossier, és que mirant aquesta taula anem a veure, la primera cosa que ens crida l'atenció és que en 45 sinus i cosinus són iguals. Claro, és que n'hi ha una simetria, perquè este costat és igual que este. Per tant, quan hem de fer el catet oposat partit hipotenusa o el catet contigu partit hipotenusa, clar, és el mateix, n'hi ha simetria. Per tant, efectivament, sinus i cosinus són iguals. És l'únic angle agut en el qual sinus i cosinus coincideix. Aquesta és una. També crida l'atenció que la tangent siga exactament 1. Vale. Què més coses? Bueno, les coses més importants és que fixeu-vos com són 30 i 60. 30 i 60 són complementaris, que significa que la suma és 90. Clar que sí.
En tot triangle rectangle, la suma dels dos angles aguts sempre farà 90, perquè este d'ací és 90 i la suma dels 3 seran 180. D'acord? Vale, doncs estos dos sempre seran aguts i sempre seran complementaris. Bueno, doncs què passa així? Passa que el sinus de 30 coincidís en valor en el cosinus de 60. Claro, per simetria. Sinus de 30, catet oposat, partit hipotenusa. Cosinus de 60, catet contigu, partit hipotenusa. Vale? Què passarà amb el cosinus de 30 i el sinus de 60? Doncs passa exactament el mateix, per simetria. Vale? I aquesta era una de les conclusions que havíem ficat en el mateix dossier, que el sinus d'un angle serà igual als cosinus del complementari. I això passarà, a més, amb altres angles que no siguen 30 i 60? Clar que sí. Tu fica un altre triangle diferent i ja està. Mira, per exemple, este. Imagina que ahí, en lloc de 60, tens 70. Si esto es un triangle rectangle, i això són 90, este és 20. 70 i 20 sumen 90, són angles complementaris. Si a esto li dic A i a esto li dic B i esto és la hipotenusa, qui és el sinus de 70? Catet oposat, partit hipotenusa. Qui és el cosinus de 20 que està ahí? Catet contigu, partit hipotenusa. Sempre passarà, sempre es complirà. D'acord? Vale, doncs ahí teniu les dues conclusions que estan en el dossier. Una, que el sinus d'un angle sempre serà el cosinus del complementari. I l'altra, què passa amb la tangent? Doncs en la tangent passa algo molt curiós, i és que la diferència entre un i l'altre és la fracció inversa. Si un és arrel de 3, l'altre serà 1 partit arrel de 3. Estaran canviats. Així teniu les dues conclusions. El sinus d'un angle és el cosinus del complementari, que diem beta, i la tangent d'un angle és 1 partit la tangent del complementari. D'acord? Bueno, doncs hasta així la definició i les propietats de sinus, cosinus i tangent.